A Vinaròs ja se nota, i de quina manera, després de la trobada de comparses, que l'ambient carnavalesc a poc s'està instal·lant pels comerços del municipi. Sense anar més lluny, en el dia d'ahir vam estar pel carrer Major de la ciutat de Vinaròs i des de la tenda de peces i teixits, en la seva entrada, ja veiem que una vegada més l'ambient carnavalesc ja era ben evident. La gent se prepara els tratges de les comparses, modistes amunt, modistes avall, l'agulla al didal que no falta, però també els dissenyadors tenen una part molt essencial dins del Carnaval de Vinaròs. Per exemple, Peces i Teixits, esta tenda de Vinaròs, cada any té a bé a invitar per a que el seu aparador brille de forma del Carnaval de Vinaròs i és un dissenyador el que dona llum i vida a l'artèria comercial de la ciutat. En aquest any han comptat amb el dissenyador Sergi Beltran, que tot just ahir a la mateixa entrada de la tenda de Peces i Teixits de Vinaròs ens donava tota mena d'informació al respecte del muntatge carnavalesc i ben brillant que allí havia fet. Pues molt bé, sí, encara que pareix que siga pronte, però ja es comença a moure la cosa. Tots els anys, com sabeu, la botiga Peces i Teixits prepara un aparador especial per a aquestes dates de Carnaval i enguany, cada any fa un dissenyador del poble i enguany m'han cridat a mi i he fet un resum dels últims anys, diguéssim, del 2014-2015, que són els tratges que realment més ben conservats estan, i també un de l'any 2006, que és un dels antics, diguéssim, però que ja va ser dels primers que van començar a portar els tratges en pedreria, un poquet per veure l'evolució. I res, també el colorit, diguéssim, predomina casualment el blau, perquè aquests últims anys ha sigut blau, i he volgut alternar tratges en blau amb tratges en més colorit, i les làmines se pot veure el tratge acabat amb l'espaldera, perquè clar, així com us podeu imaginar, les espalderes és impossible posar cap element i el que fem és col·locar alguna làmina, alguna foto per donar-li la grandiositat que realment té el tratge. És un poquet el crit d'eixida, no?, d'alguna manera, perquè clar, d'alguna manera tenim el cap encara ben Nadal i Carnaval està tombada de Nadal, enguany que cau després de Sant Sebastià, cau molt pronte. I d'alguna manera sí que és veritat que la gent al passar per aquest aparador i veure ja el Carnaval al carrer se fa un poc a la idea. Les veig en ganes, la veritat, i sobretot en el plan de les reines. Sí que és veritat que els tratges de la gent de Valls cada vegada se busca més la comoditat, d'alguna manera, que això no vol dir que no siguin espectaculars, sinó simplement se busca un tratge més còmode, però el volum de les reines cada any va a més. Que el Carnaval, qui és reina ho és una volta en la vida normalment, encara que repeteix, però que quan se vol se fa a lo grande.